D'altra banda, el CAU Flors i Calcat segurament no podrà tornar a organitzar més la tradicional recollida d'ampolles de cava durant les festes nadalenques. L'entitat ha tornat a tenir problemes amb l'empresa amb la que fins ara feia aquesta activitat i si res ho canvia, aquesta vegada tampoc es podrà fer. Des del CAU lamenten que després de tants anys no puguin fer més aquesta recollida d'ampolles de cava. L'any passat ja no es va organitzar perquè l'empresa no la volia tirar endavant i aquesta vegada tampoc. Una de les monitores del CAU, Núria Torrents, ha explicat que tot indica que ja no podran fer més la recollida. Per aquest motiu ha demanat als arenyencs que no els portin més ampolles. Torrents ha afirmat que era una activitat que servia per fer pedagogia del reciclatge entre els nens i nenes alhora que es feia cau i poble. A nosaltres ens sap molt de greu anunciar-ho, però segurament no podrem fer mai més la recollida d'ampolles de cava perquè l'empresa que ens ho gestionava ja no ho vol fer i per tant hem d'aconseguir treure primer totes les ampolles que ja tenim recaudades al CAU i per tant demanem, sisplau, que no ens porteu més ampolles i que les aneu a llançar sobretot al container verd per reciclar-les com a mínim i això que ens sap molt de greu i esperem recuperar-ho amb alguna altra activitat pel poble. La veritat és que ara no sé el número exacte dels anys que fa, però portàvem molts anys, era molt tradicional, ens agrada també per la pedagogia pels nens del fet de fer una recollida per després recol·lectar, fèiem treball en equip, fèiem cau i agrupament i poble i per tant ens sap molt greu deixar de fer aquesta activitat. A la seu del CAU hi ha ara 5.000 ampolles que els arenyencs han anat portant al llarg de l'any pensant que es tornaria a fer la recollida. Núria Torrents ha explicat que estan mirant la manera de poder reciclar-les, portant-les a una planta de Mataró, però els cal tenir algun tipus de transport. Torrents diu que per aquest motiu estan en contacte amb l'Ajuntament. Perquè de moment estem intentant gestionar de portar-les a un lloc a Mataró que les recull la mateixa empresa que nosaltres ens ho feia, però hem de trobar la manera de traslladar-les i també la manera de que ens recollin aquestes 5.000 ampolles que tenim guardades al CAU. De fet, ja ho hem anat parlant, l'Ajuntament ens havia donat facilitats amb el tema del transport, però igualment hem d'acabar de quadrar moltes coses i que són moltes ampolles i no sabem si tindrem aquesta infraestructura per part de l'Ajuntament per traslladar-les, però de seguida que puguem i tanquem aquest semestre tan mogut, doncs ens ficarem en contacte amb l'Ajuntament. D'altra banda, des del CAU han afirmat que el nou any es presenta molt especial, ja que celebren els 65 anys. Per aquest motiu aniran organitzant diferents activitats per celebrar-ho al llarg del 2018. Recordem que una d'elles és un documental sobre la història de l'entitat.